A una masia, de Josep Carner. A Francesc Galí. En la plana que el sol emmorenia i les pacients arades han solcat, sola, ingènua i blanca, la masia fa un riure d'innocència i d'amistat. És tota coronada d'alegria, del cant dels orenels que hi han posat. És tota blanca i en tothom confia amb una estranya pau de santedat. L'embaumen violers i clavellines. Criden en la llum d'or galls i gallines. Hi ha pa a taula i les sitges són omplertes. Els seus murs són fidels i silenciosos. Sos cants ixen a rebre amb salts joiosos. Totes les seues portes són obertes. Heu escoltat A una masia de Josep Carner.